Guaita, Plim. Molts humans actuen com si els recursos de la Terra no s'esgotessin mai. Què fan? Es beuen tota l'aigua del planeta, potser? No, company. Fixa-t'hi bé. Cada cop que beuen un glopet d'aigua o un cafè, agafen un got de plàstic nou i el llancen. Que no saben que els gots de plàstic surten del petroli i que el petroli és un recurs que durarà pocs anys més. Molts ho saben, però saber no és suficient. Cal actuar. Cal fer una mica d'esforç, amic meu, perquè s'hi juguem molt. No costa res guardar aquests gots de plàstic i utilitzar-los més vegades per beure aigua. I per al cafè, convé portar una tassa. Una tassa que es podrà netejar per tornar-la a utilitzar molts cops. I jo tinc una que t'agradarà. A veure... Fantàstic! És un bon lema, sí senyor. És ben fàcil emportar-se una tassa al treball. Els teus companys que la portin també. No cal malbaratar els gots fent-los malbé, si els pots donar molts usos al capdavall. Fes-ho bé! No costa res.